Molt bon dia, molt bona tarda a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en aquest primer seminari de poesia de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Abans de començar, us convidaria a tothom que li vengui de gust a acostar-vos una micona, perquè serà una hora baixa llarg, hi haurà diferents moments i estic segur que la gent que intervendrà estarà contenta de sentir-vos a prop, si voleu. Avui per la nostra associació és un dia important. No faré servir l'expressió dia històric, perquè està molt gastada, però sí que és un dia que penso que tant els que hi participam avui com els que participaran en els futurs seminaris de poesia de l'associació recordarem. La nostra entitat va néixer l'any 1977 per defensar els drets professionals i creatius dels escriptors i traductors en llengua catalana, i de llavors ençà hem fet un senyor camí de 46 anys en aquesta clau, en clau de defensa sindical, però també en la difusió de la nostra literatura, la nostra traducció, i també en un aspecte que és el que ens aplega avui, que és el foment de la reflexió i el debat entorn de la creació en llengua catalana. Molts de vosaltres sou socis, sou membres de la nostra entitat, i segurament el passat mes d'abril vareu participar a l'enquesta professional que varen difondre per tal de conèixer l'ofici, la situació de l'ofici d'escriptor i de traductor en llengua catalana. És un estudi Escriure en Català, que presentarem, si tot va bé, el proper 13 de desembre. Per tant, podeu apuntar data perquè serà un dia assenyalat. I en aquest estudi, en aquesta enquesta, vàrem constatar moltes intuïcions que ja teníem, però també vàrem quantificar altres aspectes que no teníem tan clars. Un d'ells és la gran proporció de membres de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana que conreen la poesia. Més de la meitat, concretament un 53,1% dels socis de l'AEL escriuen poesia o n'han publicat en alguna ocasió, i per això vam pensar que era important que aquests espais de debat professional que celebram anualment, aquests seminaris, havien de tractar també la poesia. Estic segur que coneixeu el nostre seminari de traducció, que compta amb més de 3 dècades de tradició, també el de teatre, que ja se n'han celebrat 6 edicions. L'any passat, en aquesta mateixa sala, i coordinat per la Mireia Sopena, vocal del Principat, que ens acompanya avui, vàrem inaugurar el seminari de crítica. Enguany hem inaugurat també el seminari de literatura infantil i juvenil al País Valencià, a València, i avui, per nosaltres, és un goig inaugurar, donar el tret de sortida en aquest seminari de poesia que ha coordinat la nostra secretària, Anna Pentinat. Per això vull agrair a l'Ateneu Barcelonès que ens aculli una vegada més, no només per sa casa nostra sempre, la nostra seu és un pis més amunt, la cinquena planta, sinó per ser-nos casa en tants i tants esdeveniments i acollir-nos. També a Anna per la cura i la sensibilitat amb la gran diversitat de veus i de poètiques que aplega la nostra associació. L'equip de l'oficina de coordinació, la nostra coordinadora Carme Ros, la coordinadora adjunta Sara Serrano, a Beta Genjo, que s'ha incorporat fa poquet a les nostres files i que ens fa molta il·lusió que també ens acompanyi, a Carme Esteve, que m'està retratant ara mateix, a la fotògrafa Carme Esteve, i a tots els que ens acompanyeu. Com us dic, l'objectiu d'avui és el foment del debat professional i creatiu. Espero que les converses siguin molt profitoses. Estau convidats a fer-ne part, hi ha diferents moments reservats pel debat, i tant de bo us vengui de gust sumar-vos-hi. Moltes gràcies. Gràcies, Sebastià. Bona tarda. De primer, volem agrair-vos molt sincerament a tots vosaltres que hagueu vingut, i especialment als ponents, que reflexionaran sobre les confluències entre el cànon poètic i l'experimentació en aquests camins d'anada i tornada entre l'escriptura que arrisca i el cànon, entenent com allò que consensuem, que és la qualitat literària, per la seva influència i els seus valors. T.S. Eliot deia, i cito textualment, "La persistència de la creativitat literària en qualsevol poble consisteix
en el manteniment d'un equilibri inconscient entre la tradició, en el sentit més ampli, és a dir, la personalitat col·lectiva, per dir-ho així, que reflecteix en la literatura del passat i l'originalitat de la generació actual. Som conscients que el cànon literari és un tema molt controvertit. D'una banda, ha estat criticat dins la tendència de colonial, LGTBI feminista, i de l'altra, parla dels autors que s'alineen en posicions avantguardistes i postmodernes durant el segle XX. Tots ells reneguen del concepte de cànon com a fixador, d'allò que és bo literàriament per tots els biaixos que el travessen. El sistema literari té nombrosos eixos ideològics, polítics i econòmics, influències doncs que interfereixen en com valorem i entenem la literatura. Els cànons, hi ha poques dones, per exemple, i els cànons de literatura universal no només escasseja la presència femenina, sinó que hi ha un silenci absolut respecte als autors de llengües colonitzades com la nostra. Per exemple, dels 55 poetes que conformen el llibre de Harold Bloom, Poemes i poetes, el cànon de la poesia de 2005, només 9 són dones i només 7 no escriuen originalment en anglès. D'aquests, no n'hi ha cap que escrigui en una llengua minoritzada, sinó que corresponen al de les antigues potències colonials. Aquestes llengües són el rus, Pushkin, el francès, Baudelaire, Rimbaud i Valéry, i l'espanyol, Neruda, Cristina Rossetti, Octavio Paz. Harold Bloom ha estat àmpliament criticat en nombrosos fronts, no serem pas les primeres. En el seu descàrrec podríem argumentar que la tasca titànica de destriar quins són els poetes més influents de tots els que existeixen és una possibilitat remota. Però existiria la possibilitat de ser més exhaustius en la tria d'obres? Com no podria ser d'una altra manera en els temps que corren, hi ha una persona que ha volgut treure'n l'entrellat a través de la intel·ligència artificial. Quines són les 20 obres més influents de tots els temps? Va preguntar a ChatGPT. La intel·ligència artificial és una eina, diríem, força objectiva en aquest tipus de preguntes, ja que es basa en la informació acumulada a internet, que fins al que sabem avui en dia és l'element més universal que tenim. Doncs les respostes de la màquina, evidentment, van confirmar els mateixos desviaments masclistes i occidentalistes dels autors de cànons humans. Dic evidentment perquè la intel·ligència artificial no deixa de ser un reflex del que som com a societat i explota, a més, la feina dels autors que l'hem escrita sense remunerar-nos, de moment, amb els drets que ens corresponen. Dic de moment perquè aquesta és una de les lluites que estem seguint des de l'AEC. Com que la primera resposta de la intel·ligència artificial només incluïa autors occidentals, el preguntador va demanar a l'algoritme expressament que inclogués autors de tots els continents, donant per resultat una llista on hi apareixien sobretot obres religioses, com el Mahabharata o l'Alcorà. Un tercer intent en què no es repetissin llengües o autors i un quart en què no s'incloguessin obres religioses. Va acabar amb la llista definitiva per al preguntador. 20 obres literàries de tots els temps i tots els continents, suposo que voleu que us la llegeixi. La Ilíada i l'Odissea d'Homer, la Divina Comèdia de Dante Alighieri, Les Mil i Una Nits, Viatge a l'Oest de Wucheng En, En Conte de Genji de Murasaki Shikibu, Els versos satànics de Salman Rushdie, la trilogia de Nizami, de Nizami Ganjavi, La metamorfosi de Franz Kafka, El petit príncep d'Antoine de Saint-Exupéry, La història interminable de Michael Ende, La casa dels esperits, o bueno, La casa dels espíritus d'Isabel Allende, Els 100 anys de soledat de Gabriel García Márquez, Kafka a la platja de Haruki Murakami, Moby Dick de Herman Melville, Orgull i prejudici de Jane Austen, Crim i càstig de Fyodor Dostoyevsky, El gran Gatsby de Francis Scott Fitzgerald, El camí de Jack Kerouac, L'estranger d'Albert Camus i El llop escapari de Hermann Hesse. Confirmat, no n'hi ha cap en català, només un de poesia. No hi ha el Quixot, no hi ha Virginia Woolf.
ni tants d'altres que hem estudiat a l'escola. És a dir, que estem veient una tria objectiva dels més venuts. Així doncs, si pretenim sortir d'aquest atzucat de la lògica colonial, masclista i capitalista, i encara que no ho fem i ens quedem a analitzar per què les obres dels diversos cànons literaris han estat tan influents i per què són considerades bones, ens haurem de ficar en els terrenys pantanosos de l'objectivitat i la poètica i xipollejar-hi. Un d'aquests valors que entronca amb la tradició romàntica, com apuntava T.S. Eliot, és el de l'originalitat. L'obra és interessant en tant que és novedosa, perquè no repeteix esquemes d'èxit, sinó que assaja noves formes d'expressió formal o temàtica, i d'alguna manera fa progressar la literatura. Segons aquesta teoria, les obres que influeixen són aquelles que transgredeixen, que experimenten i trenquen amb allò que ja havia preestablert. Kandinsky, de l'espiritual en l'art, diu que el veritable artista és un geni visionari, incomprès al present però apreciat al futur. La veritable obra d'art no es comprèn en el temps en què es publica, sinó després. Però aquesta premissa no és vàlida en nombroses obres que han experimentat i no han transcendit, també perquè la pròpia noció d'experiment remet a assaig i no ha resultat exitós, potser. Tanmateix, tenim exemples, com ens explicarà Josep Maria Sala Vall d'Aura, d'autors canònics catalans que van experimentar en un terreny força solitari i han esdevingut referents incontestables de la nostra literatura. Tornant al cànon, Jordi Llavina diu: no tindria mai la gosadia d'assajar d'escriure en cap, perquè bé que fa molts anys que llegeixo i miro de relacionar fructíferament les meves lectures, no em sento capacitat per sancionar res ni tinc prou humor per pontificar sobre una matèria tan esmunyadissa i vària com la dels gustos literaris. Malgrat tot, aquest seminari pretén abordar precisament aquestes controvèrsies per enfangar-nos tots plegats en els terrenys del cànon i també de l'experimentació que hi dialoga. La intenció, en tot cas, no és pontificar, com diu Llavina, sinó la d'atrevir-nos a fer preguntes. Per exemple, en un futur amb certa sensibilitat paritària i decolonial, podríem confegir nous cànons literaris que reflectissin veritablement la paraula universal? Per tant, que es referissin a tots els països, a tots els temps i a totes les persones? Quins valors literaris haurien de tenir les obres que considerem canòniques, doncs? I encara una pregunta que us esteu fent: per què una associació d'escriptors es planteja fer un seminari sobre cànon poètic i experimentació? Aquesta sí que us la puc respondre. Una és que el cànon no només l'escriuen els experts en teoria de la literatura, de les universitats i els crítics. El cànon és un afer sociològic en què influeixen interessos editorials, premis literaris, la crítica de la premsa, els mitjans, les xarxes socials, els recitals, festivals de poesia, etc. Això ja ho sabem. Però sobretot, i per sobre de tot, som nosaltres, els autors, els poetes, amb els nostres gustos, qui escrivim sota els efectes del cànon, perquè nosaltres som autors en tant que lectors i tots tenim els nostres referents. Escrivim a partir de lectures que hem fet, obres que ens han impressionat, autors que adorem en menor o major mesura, i de vegades escrivim en contra del cànon literari o en contra d'algunes tendències literàries que ens semblen obsoletes. Cadascun de nosaltres, doncs, té un cànon propi. Per tant, un univers de literatura que l'influeix i l'inspira. I d'altra banda, tots nosaltres experimentem, perquè aquest és el germen de la creació: coar amb les nostres idees i emocions i llançar-les al full, en blanc o a la pantalla, sense saber exactament com apareixen. Simplement jugant, deixant sortir, sense tenir-ne un control ferri d'allò que fem. Evidentment que no només hi ha espontaneïtat, hi ha treball de cisellat i reescriptura, importantíssim, en què les primeres llavors de vegades no queden fixades en l'obra final. Però és innegable que en tot procés de creació hi ha moments en què s'experimenta.
D'això ens en parlarà Teresa Pasqual, també. Ens sembla que el cànon, en tant que element fixa del passat, així com l'experimentació, entesa com a fer incontrolable de futur, tot i que se situïn en dos extrems oposats a la nostra tasca creativa, conflueix en un magma molt més complex que aquesta definició esquematitzada que pot semblar a primera vista. Com deien, ni el cànon és tan fixa perquè canvia amb els temps i els nous valors que es transmeten en les arts, ni l'experimentació és tan pura perquè fins i tot quan improvisem tenim elements preparats, inconscients o no, per fer-ho. Així doncs, avui hem convidat a poetes i crítics de renom per parlar sobre algunes qüestions que afecten el patrimoni literari del present. Tot i la voluntat de perdurar, què fa que el cànon poètic canviï? Quin paper fa l'experimentació, les noves estètiques, en tot plegat? El cànon literari actual orienta l'escriptura de les noves generacions? Després de les intervencions tindrem un espai obert de preguntes del públic, així que us animem molt i participar, tal com us deia el Sebastià. I bé, ja començarem. Malauradament l'Àlex Susana avui no pot venir per causa de força major, així que continuarem amb el programa i començarem amb la Teresa Pasqual, que ens farà una ponència que es diu Pensar sense baranes. Teresa Pasqual, que neix a Grau de Gandia el 1952, estudia filosofia a la Universitat de València. Poeta i traductora, es va donar a conèixer amb el poemari Flexo, 1988, Premi Senyoriu d'Ausias Marc a de Beniarjó. I fins ara ha publicat nombrosos llibres de poesia que han estat premiats. Recentment ha publicat una versió bilingüe català-castellà amb traducció i pròleg de Lola Andrés, Rebellion de la Sal, i Temps en ordre, poesia reunida 1988-2019, que es va publicar el 2020. Com a traductora destaca la traducció amb Kyle Shepherds de Poesia completa de Ingeborg Bachmann. Doncs rebem un fort aplaudiment, si us plau, a Teresa Pasqual.